situem l'aprovació del pacte fiscal, que ha de ser un pacte fiscal i no un fruit d'una negociació d'aritmètica parlamentària, un pacte fiscal, quan hi hagi un govern fort a l'estat espanyol, i rotundament el que hi ha en aquests moments és un govern tremendament feble, punt número 1. Punt número 2, nosaltres, en els propers mesos, hem de construir aquest projecte polític tècnic per presentar al Parlament, presentar a la ciutadania de què consisteix exactament, com el quantifiquem i quina és la via. 3. La que diu la sentència del Constitucional, que diu és que la porta i la fórmula per arribar a això és la modificació de la llei orgànica. Això no és cert. I aquest és un dels... No enganyi els ciutadans, això no és cert. Això no ho diu la sentència del Constitucional. No, en compte no. Això vostè o no sap el que parla o està enganyant els ciutadans. Segons ho sàpiga o no. Això no és cert. Hi ha una fórmula, la modificació de la llei orgànica de la LOFCA, que permetria... No, això no ho diu la sentència del Constitucional, això ho està inventant vostè ara. Jo el que li dic és que la reforma de la llei orgànica... Ara entrem a fons en el que diu la sentència del Constitucional. No diu això el Tribunal Constitucional. No ho diu. Digui'm, creu que reformant la llei orgànica de la LOFCA seria possible incorporar el pacte fiscal? No. No és que ho cregui jo, és que ho ha dit el Tribunal Constitucional. Escolti, hi ha hagut una sentència del Constitucional, llegeixi-la. Abans de la sentència sí que era possible canviar la LOFCA. Després de la sentència no. Cal canviar la Constitució. 234 diputats al Congrés. Eleccions anticipades. 234 una segona vegada i referèndum a tot l'estat espanyol per fer això. Acord del PP i del PSOE simultani. I això és el que ha sortit de la sentència. No és que jo cregui, no és un seminari de dret jurídic, no és un seminari de dret això, opinions hi ha de tota mena, però qui diu, qui està legitimat i qui imposa la seva decisió a Espanya sobre què diu la Constitució és el Tribunal Constitucional, no un professor de dret constitucional. Podem tenir totes les opinions, però qui mana ha dit en una sentència que no pot tenir Catalunya la capacitat de poder recaptar els seus propis impostos, que no és una comunitat foral a efectes de la disposició addicional de la Constitució, que no té drets històrics, que la relació entre l'Estat i Catalunya és de jerarquia, que la competència exclusiva de l'Estat en matèria fiscal, que s'ha d'establir de caràcter homogeni per al territori nacional, excepte el País Basc i Navarra, i que l'Estat no té cap obligació d'invertir a Catalunya res. Això és el que diu la sentència. Després de la sentència s'ha acabat aquesta possibilitat. I em plany que això sigui així. Si us sembla, portem ja una hora de debat.